Mondragón cap a un desenvolupament sostenible. A Mondragón s'han generat uns valors socials i econòmics que podem dir que són la base per a un desenvolupament sostenible. Es treballa activament per crear un futur millor a la vila. La participació dels veïns, el respecte als drets, el benestar dels ciutadans, la igualtat d'oportunitats entre dones i homes, la potenciació de l'euskera i la recuperació de la seva història són les claus per gestar un Mondragón solidari de desenvolupament sostenible. En aquesta línia de treball s'impulsen una sèrie d'actituds proactives que siguin assumides pels habitants del municipi. Per exemple, exercitant un consum responsable i solidari, potenciant el reciclatge, fomentant el comerç local, intensificant l'ús del basc, donant valor a les activitats dels basc-irritarres i generant espais de participació. Així, és de destacar la revalorització del mercat local, mitjançant accions destinades a la seva revitalització i ús per part dels mondragonesos. La potenciació del comerç just i solidari en ajuda dels més desfavorits. El mateix passa amb la concepció de Mondragón com un espai agradable i interessant perquè el comerç local prosperi. També el foment de polítiques que afavoreixen els vianants desplaçant la cultura del cotxe. O les iniciatives perquè el reciclatge abasti majors cotes i que la ciutadania sigui conscient del problema que es genera amb les deixalles. Tot això ha de ser fruit de la presa de consciència per part dels ciutadans que van tenint una actitud crítica i constructiva en totes aquestes qüestions que tan de prop els toquen. En aquest sentit, destaca el treball de sensibilització i educació que des de l'Ajuntament, juntament amb els centres docents, es desenvolupa amb nens. D'aquesta manera, es busca assentar en les generacions futures la consciència i el coneixement d'aquestes pràctiques encertades. A més d'aquestes qüestions relacionades amb l'economia i el consum, s'estan desenvolupant accions de tipus culturals com la recuperació i divulgació de la història de Mondragón orientades a la reafirmació de la identitat pròpia o l'impuls de la llengua pròpia, l'euskera. Totes aquestes accions i plans estan impulsats per l'Ajuntament, alhora que nombroses organitzacions i associacions participen canalitzant les iniciatives ciutadanes que portin el consens.